Abans de passar les paraules a les autoritats que ens acompanyen, ens situem breument. Som a la sala 1 d'exposicions. Les obres que ens rodegen pertanyen al Fons d'Art de la Fundació Antiga Caixa Terrassa i és per passar-s'hi estona i gaudir-ne, perquè hi ha Martí Alsina, Modest Urgell, Alexander Riquer, Francesc Gimeno, Eliseu Maifrén, Ramon Casas. Avui, sens dubte, és un dia important pel nostre centre cultural. S'ha complert una primera etapa del compromís que vàrem assumir ara just fa 2 anys, adequar totes les nostres instal·lacions, estructures, per tal d'enfrontar els nous reptes i assegurar el futur de les nostres fundacions, Centre Cultural, FOPAR, Torres Folguera, La Llar, tenint en compte que ja no teníem el suport de la Caixa de Terrassa. Em plau felicitar el Centre Cultural Terrassa, bàsicament per aquesta aportació que fa la cultura al nostre país. Una aportació que ja és enormement rellevant, que té un conjunt de fites que són molt significatives per la cultura del país. Ho és el paper que juga en el món de la dansa, ho és en el món del circ, ho és en el món de la plàstica, amb aquesta exposició magnífica, la col·lecció El Llegat Vallès, amb aquests murals Torres Garcia d'aquest Nadal i que són magnífics. Certament l'aportació és enormement significativa. En pocs dies de diferència, aquesta Rambla de Gara, que és una de les vies emblemàtiques de la nostra ciutat, ha viscut 2 novetats molt importants de caràcter simbòlic i crec també que profundament renovadores i capaces de ser motors de dinamisme. Aquest dimarts passat inauguràvem la Fàbrica 1909, un espai de restauració en el vapor Aimeric Amat i Jové, seu del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, i avui celebrem aquesta inauguració de la profunda renovació del Centre Cultural, que també s'obre molt més a la ciutat i a la Rambla.